Mentre 25 entitats lleidatanes s'han adherit a la marxa de torxes de Lleida, prevista pel proper dia 10 de setembre a les 9 de la nit. La intenció dels organitzadors és animar la ciutadania a expressar la seva afirmació nacional en un moment convuls pel país i per la llengua. La marxa sortirà del Roser i anirà fins a la Porta de la Mitja Lluna de la Seu Vella. La marxa de torxes anirà encapçalada amb una pancarta amb el mateix lema que es va utilitzar l'any passat a la manifestació unitària de l'11 de setembre. Som una nació, nosaltres decidim. Aquest cop, però, la marxa vol tenir un caràcter més lúdic i, a més, ser un complement dels actes protocolaris que tindran lloc el diumenge de la Diada. Un cop finalitzada la mobilització a la Seu Vella, es llegirà un manifest consensuat on es reivindica un futur de més plenitud en el marc legal existent a Espanya, sobretot en temes com la llengua i el dèficit fiscal. La situació econòmica difícil que estem vivint, a Catalunya la vivim agreujada doblement per culpa de l'espoli i del dèficit fiscal en el que estem sotmesos. És a dir, si a més de les circumstàncies econòmiques i les retallades que s'han de fer i els ajustos pressupostaris que s'han de fer, li sumem aquells 22.000 milions, 19.000 milions d'euros que patim en forma d'espoli, doncs també és un element a reivindicar. La intenció de les entitats representades és la de recuperar l'esperit de l'any passat, però reformulant l'acte, aconseguint així retornar a l'essència de la festa ciutadana. Però sí que ens feia falta un acte on una sèrie d'entitats de la ciutat es poguessin ajuntar i oferir, com si diguéssim, tot un tipus d'activitat no tan oficial com ens trobem el diumenge, sinó un tipus d'activitat molt més lúdica, molt més festiva. S'ha acordat que ni partits polítics ni sindicats portaran cap pancarta amb les sigles que els representen per tal de simbolitzar la unitat de tot el poble per refermar la identitat catalana.